Bé, jo ja no sé com dir-ho. Hem de fer alguna cosa. Ja està bé de ser una minoria nacional perseguida, menyspreada i que se'ns pot fer de tot. Porten segles intentant destruir la nostra història, intentant destruir la nostra llengua, la nostra unitat, fent creure a valencians, catalans, balears que parlem llengües diferents, que tenim una història diferent. Porten temps fent-nos creure que no va existir Catalunya, que tot era un comtat d'Aragó, i els estem deixant fer. Porten temps tancant cantants i persones del nostre país i obligant-los a exiliar simplement per les lletres d'una cançó, i els estem deixant fer. Han assassinat a presidents de la Generalitat escollits democràticament i d'altres els han empresonat, i els estem deixant fer. Estan assenyalant professors com va passar a Sant Andreu de la Barca. Estan assenyalant una professora com està passant a Mallorca. Ens assenyalen activistes independentistes per defensar la llengua catalana. I els estem deixant fer. Ens denuncien, s'inventen denúncies, creen atestats falsos i tenen tot un sistema judicial i de fiscals al seu costat que els permet perseguir-nos i acabar amb nosaltres. I els estem deixant fer. Estan fent terrorisme d'estat, des de dalt a baix, des dels alts tribunals fins als fiscals passant pels policies. Estan fent tot el que poden per acabar amb nosaltres, per fer un etnocidi, i els estem deixant fer. Ja va siguent hora que els catalans, mallorquins, valencians, a més dels pobles bascos i gallecs, i tots els que ens hem sentit alguna vegada menyspreats i perseguits per Castella, que ho porta fent des de fa segles, reaccionem. Perquè Castella només entén d'una manera, per desgràcia. Castella només sap actuar amb violència, sap actuar amb massacrant, sap actuar amb genocidis, amb etnocidis, i ho seguirà fent. I els hi estem deixant fer. Diguem prou abans no sigui massa tard. En 100 anys hem passat d'un 95% de catalanoparlants a un 33% que ho fem habitualment. I els hi estem deixant fer. Reaccionem.